¿Ya? Sí. Un, dos, tres. Un bene. Hola, em dic Carla, me vaig de vacances a Astúries a Getària. Hola, sóc el Quim i us haig de dir que marxo de vacances a València, al Saler. Em fotré un arròs negre que jo us explicaré quan torni. Hola, sóc en Xavier Font i jo em vaig de vacances amb tota la família a Platja d'Aro. Entre Platja d'Aro i Segaró, allà a la Costa Brava, estarem la mar de fresquets i la mar de bé. Sóc la Cristina i aquest any passaré les vacances a... La Múnia. No, totes falses no, eh? Hola, sóc Àlex Vendrell i aquest estiu m'aniré de vacances on tinc família, que és Euskal Herria, a l'Esaca. Jo tinc Martí i faré aquestes vacances. Aniré a fer excursions a la platja, a la meva mare. Jo em dic Sandra i marxo de vacances a Zumaia. Hola, jo sóc la Sílvia i me'n vaig de vacances a Amsterdam. Sóc la Raquel i, com veieu, pel meu color de pell, acabo de tornar de vacances. Hola, soc la Laura, aquesta aniré de vacances al Club Barcelona, a dirigats al Salaia. Soc el David, vivo aquí en Villafranca, esta vacances estaré saliendo a la calle, pasearé con mi familia, daré una vuelta, tomaré un café. Hola, me llamo Laura Spin. Y de vacaciones me voy a ir con la familia a un camping de montaña y playa. Me voy a Huesca, a vacaciones. Y yo soy Lana y también con Valleo, encara em falta marxar de vacances. Yo me'n vaig de camping d'aquí uns dies. Y he estat a Indonesia, soy una mica més afortunada. Y yo soy la otra Sandra y me'n vaig de vacances a Aranda de Duero.